companya, Jordi Cubillos, que número de mesura, Xer Penedès, doncs ens ha passat informació aquí al Camp de Tarragona, no? Carles, és més fàcil, això, no? Sí, jo vull que ens ho expliquen, que és el que està passant, perquè ja ho he dit, cada 5 minuts aquí les coses van canviant i hem d'estar ben atents de l'evolució d'aquesta lliure de Sant Fèlix, que Déu n'hi do el que està donant i Déu n'hi do el que durarà, perquè de fet sembla que ara donarà molt. Tenim ja el segon col·locat al fila de 6, ara sí que tancarem l'actuació. Això, jo, la veritat, són 3 quarts de 4 de la tarda. 3 quarts de 4 de la tarda. O sigui, si estem a quart d'hora més aquí, portarem 4 hores de cursos. Això no és que... A veure... Com que l'any fa mal? No, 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 està bé. Està bé, una vegada l'any et dius, mira, què faig el dia amb la gent que t'ha d'anar? Et vaig estar 4 hores de cursos. És una manera de posar-te un gran, de veure amics. Jo crec que estem buscant ja la diada de Sant Magí més llarga de l'estat. Doncs vinga, va, anem a veure què passa amb aquest programa, ja hem tothom preparat. És un moment que pot ser importantíssim a la plaça de les Coles, veiem el terç com ja té els centrals que es demanen silenci a la plaça. Sentim el micròfon perquè les veus, perquè tinc el micròfon baix. És l'últim cordó. Allò quan s'acaba el passeig, ja el micròfon deixeu parlar. Sentim les gralles de fons, el quart que comença a entrar-se, anem al quart, i fantàstic entre cara, que tenim que anem a entrar, i que són els dos elements que porten a festival, que no m'ha agradat si ens mica aquesta llumeta que ja porta al costat. Tenim el xacadora que ja està a l'espera en el cel, que defensa de per damunt de les espatlles del quart, la xacadora que està a punt d'entrar a la seva posició, el xacadora que està a punt d'entrar a la llum, el fort seré per fer parats. En aquest moment tenim el pilar que estigui implantat a la plaça. L'enceneta està a l'esquena del quart, agafant-se ja